sembla que a nivell mundial està havent un increment d'episodis de mortalitat i hi ha qui ho associa això al canvi climàtic. Això és una mica controvertit, però nosaltres ho estem estudiant aquí concretament a Prades. Hi ha un bosc que està patint uns episodis de mortalitat en els últims anys bastant importants. És un bosc mix de, bàsicament, de pi roig i alzina, i el pi roig està morint. I el que passa és que no només mor el pi roig, sinó que a sota del pi roig només hi creix alzina, no regenera el pi roig. I això és important perquè, per començar, perquè el pi roig és una de les espècies més importants de tota Europa i estem en el límit sud de la seva distribució mundial. Per tant, veure què està passant aquí amb aquesta espècie pot tenir unes repercussions en les properes dècades a boscos de pi roig de més al nord. Llavors nosaltres concretament ens centrem en el que passa al sol, al terra. Volem veure com la sequera afecta aquests arbres. Bueno, avui potser no és el millor dia per parlar de sequera, que està nevant, però sí, n'hi ha de sequera. I volem veure com la sequera afecta aquests arbres. I bàsicament el que ens interessa és veure d'aquest canvi des de pins fins als alzines, què significa això en termes d'activitat del sol, o sigui, sortida de CO2 del sol, d'activitat de les arrels, en funció de si són pins sans, defoliats, o estan morts, o són alzines, o com afecta aquest canvi, aquesta successió, en la diversitat bacteriana i la diversitat fúngica del sol.